la gent que viu en camp, la gent que viu molt més dispersa, el perill de contagi és molt menor. I de fet, el primer que fan és que poden, els rics, els nobles, els burgesos, etc., és marxar de la ciutat en quan s'entenen que hi ha un cas de pesta, abans que els arribi a ell. El que passa que a vegades se'n van ja empestats i es tenen el contagi. En qualsevol cas, els països catalans tenien una estructura molt més urbana que altres zones i, per tant, en les grans ciutats la pesta cau de mala manera. Desballesta tota la vida econòmica, imagineu-vos que si s'ha caient mort una sí, l'altra allà, tot el que és la fabricació, l'exportació, la compra i venda de productes, tot això es cau. La gent simplement pensa en dues coses, en lliurar-se de la pesta i en menjar. I, per tant, el perjudici va ser molt gran sobre tot el territori. Algú podria preguntar-li, home, en la resta d'Europa també? Sí, però, per exemple, penseu els nostres estimats veïns de l'oest, Castella. També en Castella la pesta negra, en Toledo i en Sevilla, etc., s'encarnissa. No és que fer discriminació de països ni de res, però Castella té una extensió molt més gran de camp, de petites zones, i tot i que la va afectar, no la va afectar tant. Vull arribar a la següent conclusió. Quan acaba tots els problemes de la pesta negra, etc., més o menys, i torna la situació a estabilitzar-se una mica, el conjunt dels països catalans, més Aragó, o sigui, tot el que és la corona, té 1 milió d'habitants. En canvi, Castella té en aquell moment, sense Granada, sense el regne musulmà de Granada, Castella, Espanya, comptant sí, Euskadi, comptant Galícia, però sense comptar una part d'Andalusia, té 10 milions d'habitants, és a dir, 10 vegades més que nosaltres. I els nostres estimats amics del nord, els francesos, que recordeu que després de la croada ja han arribat a la frontera, la Catalunya Nord, han arribat d'allí, tenen 20 milions d'habitants. És a dir, un territori, el domini d'un rei, que té 1 milió de persones, limita amb un que té 10 milions i un altre que té 20 milions. I una altra cosa que avui en dia ens pot sorprendre, perquè no estem acostumats, Castella és molt més rica que nosaltres. A veure, n'hi ha poblacions de Segòvia que fabriquen teixits, són grans productors de teixits. Castella té una riquesa importantíssima en l'època, la llana. És a dir, penseu un moment en què la seda que és d'importació és caríssima i només algun noble pot tindre alguna cosa de seda, la gent a banda de vestir-se en lli i en modest, bàsicament la llana, oblideu tots els productes sintètics i tal, la llana és la clau, perquè entre altres coses, sobretot en Itàlia, en la part de Gènova, Pisa, Florència, han començat a sorgir ja grans empreses de producció de tela, diguem al per major. Han començat a aparèixer màquines que avui dia són absolutament primitives, etc., però que en aquella època li donen a Itàlia la supremacia en la producció de vestits de llana, és a dir, bàsicament de tot, a tota Europa. Però Itàlia no té molta llana de les ovelles en si, i aleshores la comprarà bàsicament a Castella. I per tant això enriqueix a Castella, o per a ser exactes, a la gran noblesa castellana. Se conta que una senyora que va ser no va arribar a ser reina nostra, perquè crec que molt abans, quan pujarà un rei d'Antequera, després ho veurem, la seva dona, Leonor d'Alburquerque, se diu que podia anar de Gibraltar als Pirineus sense abandonar les seues terres, és a dir, terres pròpies, d'ella com a noble. Era, li diuen, la rica femna, la femella rica, diguem-ne. Bé, aquesta gran noblesa castellana s'enriquirà exportant la llana dels enormes ramalls d'ovella que té, exportant-los cap a Itàlia. I aquesta riquesa de retruc ens arribarà a nosaltres entre cometes, perquè sobretot li arribarà a Aragó. No cal que vos descrigui, encara en l'Aragó d'avui en dia són extensions enormes on pasturen enormes ramats. I de retruc, ara sí a nosaltres, arribarà concretament a aquesta zona. Concretament, més que a aquesta zona, diguem, a la zona dels ports i del Maestrat. És el moment en què Morella, Sant Mateu, etc. s'enriqueixen perquè venen mercaders italians a comprar llana, la carreguen i normalment per la zona de Vinaròs o per la zona del Delta i tal, en petits ports l'embarquen cap allà. Però, independentment d'això, Castella és rica, França és molt rica,
nosaltres ens hem quedat empobrits i en aquesta situació delicada damunt hi ha una de les coses pitjors que pot passar en l'edat mitjana, on el paper dels reis, diguem-ne, és a dir, una cosa és que vegem la història, un conjunt de fets i de classes socials, tot això, en el moment en què el rei concentra en les seues mans un gran poder, la mort d'un rei sense fills ni hereus directes és un conflicte molt més enllà de la qüestió merament de la persona. I en aquest moment, estem passant ràpidament, per el cerimoniós del qual quasi ni hem parlat perquè molt vam deixar la setmana passada, ha tingut 2 fills, el primer, Joan I, Joan sense fe, este sí que és Joan de tots, per tant no és problema el número, Joan sense fe, perdó, Joan el caçador o l'animador de la gentilesa, Joan I, mort sense fills, barons, tenia filles, però segons la llei que regia no podien en aquell moment governar i puja el seu germà, Martí. Este és conegut com Martí el Humà, no seria Martí I i no Martí el Humà. Este és l'últim rei del casal de Barcelona, és a dir, l'últim rei descendent directe de Guifré el Pilós, descendent directe de Jaume I, és a dir, de tota la dinastia del casal de Barcelona. Martí el Humà sí que ha tingut un fill, que li diuen Martí el Jove. El problema és que el Martí el Jove va morir abans que son pare. I per tant, l'home ja major se llança, no estic fent caricatura, se llança a tindre un fill com siga. És a dir, que ja era vidu, se torna a casar i ràpidament a veure la cosa si funciona, però no funciona. Ja passa. No és que l'home no pogués tindre fills, perquè de fet l'havia tingut i de fet tenia fills bons, però no té ningú fill legítim en la reina per poder sortir. Aleshores, damunt, per acabar-ho de complicar, l'Església Catòlica en aquell moment està dividida. És el que diuen el cisma d'Occident. Han elegit 2 papes. Nosaltres havíem reconegut un papa, exactament al contrari de Castella, per a mantenir les distàncies i tal, i després de moltes voltes i revoltes, i aquest papa, que estava en Avinyó, Avinyó és un terreny d'Occitània, de l'estat francès, n'hi havia un papa en Roma i un altre en Avinyó, i els dos diuen quina era la legitimitat. El papa d'Avinyó, al morir, van elegir a un noble aragonès, que és el senyor Benet XIII, el papa Lluna, el de Peníscola. Després que l'envien de França, perquè el rei de França reconeix finalment al papa de Roma, ell s'estableix en Peníscola. I en aquest moment és reconegut pel conjunt de la corona d'Aragó i és reconegut també per altres estats d'Europa. En aquest moment, Benet XIII intenta al rei una maniobra. El seu fill, el Martí el Jove, que havia mort, no tenia fills legítims, però sí que havia tingut un fill bon. I intenta que el papa el legitime, és a dir, declara que és fill legítim i per tant, si és fill legítim, ja pot regnar. Estan en aquests tràmits i en aquest tràmit el senyor Martí el Humà se mor. Sense una herència clara. N'hi ha bàsicament 2 pretendents. Una teoria diu que les dones no poden regnar segons la llei de l'època, és cert. Això no ho discutir ningú. Però n'hi ha qui diu que les dones sí que poden transmetre els drets. És a dir, el rei té una filla. Aquesta filla no pot regnar, però si aquesta filla se casa amb un senyor i tenen un fill varó, i aquest fill varó, per tant, el net del rei sí que podria regnar. I és la teoria que se diu sàlica impura. Aquell sàlica era un nom que venia de França i vol dir que, en teoria, que les dones no poden regnar, però sí transmetre el dret. L'altra, la llei, la sàlica pura, diu que les dones ni poden regnar ni poden transmetre, és a dir, que l'herència ha de ser sempre per via masculina. Aplicant l'herència sàlica pura per via masculina, n'hi ha que pujar el rei, l'únic germà que tenia havia mort, el seu pare, els germans que tenia havia mort, i n'hi ha que remuntar-se al seu avi, que havia tingut un altre fill, que havia tingut un altre fill, és a dir, sempre fills barons, i arriba a Jaume d'Urgell. El comtat d'Urgell, està més o menys per així, per tant era net d'un rei. Alfons Almerín, el pare de Pere, el cerimoniós d'Eco. Era net d'un rei. Per l'altre costat, resulta que Pere el cerimoniós, el pare, per tant, de Martí el Humà, havia tingut una filla, que s'havia casat amb el rei de Castella. I aquesta filla i el rei de Castella havien tingut fills. Un d'ells no valia perquè estava regnant en Castella. De fet, havia mort i regnava ja el seu fill. Però n'hi havia un altre fill, un fill segon, que li diuen Ferran, exactament a ell li diuen Fernando, perquè de base era un noble castellà, germà del rei de Castella. El
rei de Castella havia mort, havia quedat un fill menut i ell era el tutor, diguem-ne, del seu nebot, el rei de Castella, mentre estava en la menor d'edat. Este Fernando, diguem, s'havia distingit prenent una ciutat dels musulmans de Granada que es diu Antequera. I aleshores era conegut com Fernando, nosaltres el coneixerem com a Ferran d'Antequera. Este senyor afirma que en tant en quant és fill de la filla del rei Pere el Cerimoniós, és ell el que té dret a la nostra corona. Jaume d'Urgell diu que en tant en quant és el descendent legítim per via masculina, és ell el que té dret a la corona. Això podria haver sigut un pur pleit dinàstic, si no fora perquè darrere hi havia uns grans interessos, sobretot darrere de Ferran d'Antequera. Vos he dit que Ferran d'Antequera estava casat, crec que havia mort la dona, estava casat, havia estat casat en Leonor d'Alburquerque, aquesta rica fembra que podia anar dels Pirineus a Gibraltar sense abandonar les seues terres. Això volia dir que Ferran d'Antequera era riquíssim, que tenia tota la força de Castella, recordeu, 10 milions contra 1, tota la força del seu nebot, però ell encara era el regent de Castella, per ficar un exèrcit, diguem, a les nostres fronteres. Que damunt a Aragó li feia quantitat, Aragó, ara estem parlant de territori d'Aragó, del regne d'Aragó. A Aragó, els nobles aragonesos, aquests productors de llana, els feia la mar de gràcia que justament assumir el conjunt de la corona un senyor que tenia uns interessos exportadors de llana bestials en Castella, com era Ferran d'Antequera. I que una part del regne de València està també tocada per aquesta influència castellana. Ferran d'Antequera, a més, fa córrer diners, comença a subornar gent. Per tant, sembla de base que va guanyant partidaris. Però, per contra, té molts enemics, d'aquells que veuen que no deixa de ser un estranger, que ni parla català, que és el representant d'una altra dinastia, encara que estiguin entroncats per la mare, etc., que són els trastats. Jaume d'Urgell pareix que va tindre molts partidaris i que podria aconseguir imposar-se. De fet, encara no ha mort el rei Martí l'Humà, ell ja era lloctinent general, és a dir, com el número 2 de la corona, que és el títol que duia tradicionalment l'hereu. Normalment, el fill major del rei tenia com a títols príncep de Girona, és el que reivindica ara el príncipe d'Astúries, quan va per Girona i diu que és príncep de Girona, no sé on ja parlarem, si és la veritat. Tenia un títol de príncep de Girona i tenia una sèrie de possessions per tot el territori. Este normalment era el lloctinent general, és a dir, el que quan el rei se n'anava, el suplia, perquè el rei estava a l'estranger, en una guerra o el que fos. A vegades el lloctinent era la reina, la mateixa reina. Altres vegades se designava algú. Jaume d'Urgell era el lloctinent, per tant pareix que d'alguna manera estava cridat a ser el successor. Però Jaume d'Urgell, a veure, no se pot parlar en història acusant i dient, però Jaume d'Urgell no ho va saber fer bé. Per exemple, els seus partidaris en un moment determinat van matar a l'arquebisbe de Saragossa, una escandalera, una excomunió, ha matat a un gran eclesiàstic, etc. A poc a poc, Ferran d'Antequera va imposant-se cada volta més en la força dels seus diners, de la seva llana, de la pressió d'un exèrcit castellà. Finalment s'arriba, perquè clar, com s'ha de triar el nou rei? Finalment s'arriba per intermedi de Sant Vicent Ferrer, que encara no era sant, però ja era Sant Vicent Ferrer, era Vicent Ferrer i anava pul·lulant per allà i tenia molta influència. I per influència del papa Luna, del Benet XIII, s'acorda que se farà una reunió en la qual aniran 3 representants de cada regne. Recordeu que Mallorca, als efectes, no era, és a dir, des del punt de vista de les Corts, Mallorca formava part del Principat. Per tant, els 3 regnes seran el Principat, el Regne de València i el Regne d'Aragó. I aquests 3 regnes, cada un dels seus parlaments, ha de designar 3 representants. I aquests 3 se reuniran i per majoria aprovaran qui és el rei. Clar, ahí comença, per tant, el truco és veure qui aconseguís controlar aquests 3 de cada regne. En el País Valencià esclata pràcticament una guerra civil. Mentre en Morella se reuneixen les corts d'un bando, que diuen que són les legítimes, en Traiguera se reuneixen les de l'altre bando. N'hi ha enfrontaments armats, n'hi ha batalles, n'hi ha morts, n'hi ha un exèrcit castellà que entra en el Regne de València a ajudar els partidaris de Ferran d'Antequera contra els partidaris de Jaume d'Urgell. Per exemple, Castelló era molt de Jaume d'Urgell, que quan deixarà l'altre després tots són preses per a quedar bé en el rei.
en aquestes circumstàncies elegissin compromissaris valencians, elegissin pràcticament els que Vicent Ferrer vol. Toca peces i de més i tal, fa elegir al seu germà, a un altre partidari igual també de Ferran d'Antequera i a un que ni s'enterava massa, de fet crec que al final s'absté. Els tres d'Aragó són clarament partidaris de Ferran d'Antequera i Catalunya dividís el vot, no n'hi ha antequeristes, diguem-ne, però dividís el vot entre Jaume d'Urgell i algun altre que se presentava també, però que així que tenia dret. La reunió se fa en cas, això té molta lògica, entre això, imagineu-vos que si continua Aragó, entre Casp i Montsó, és a dir, una zona d'Aragó que no és de la franja, no és catalanoparlant, però està tocant la franja i per tant està bastant prop dels Tres Regnes, se feien reunions quan les corts s'havien de fer separades, que el regne anava a la seva. El que passa que al rei li era més còmode convocar les tres corts i ell per dir això el rei havia d'estar necessàriament presidint les corts, però li era més còmode tindre-les reunides en la mateixa ciutat, normalment en tres esglésies d'aquesta ciutat, i ell anava d'una a l'altra. En comptes de tindre Granada, Saragossa, Barcelona, València, les reunia les tres. I per tant, normalment en Casp o en Montsó se convocava la reunió de les tres corts del rei. I el rei anava a una, la presidia, per la vesprada anava a una altra, un poc en aquesta idea se reuneixen en Casp, que està al costat de Montsó. I la votació dona el següent resultat. Els tres aragonesos i dos valencians, per tant 5, voten a Ferran d'Antequera. Els dos de Catalunya voten a i un de Catalunya i un de València voten a tres candidats o s'abstenen. El fet és que diguem 5-2, per dir-ho així, guanya Ferran d'Antequera. Bé, això és el gran problema de la nostra història, perquè n'hi ha gent que comença a dir que a partir d'ahir comença la nostra decadència, ens invadeixen els castellans. Calma, perquè això que ha dit en la historiografia romàntica catalana no acaba de ser veritat. Perquè resulta, com pot ser que Ferran d'Antequera sigui el dimoni en màquines, que per culpa d'ell comença la decadència del nostre país i el seu fill, Alfons el Magnànim, és el meravellós conquistador de Nàpols, el del gran moment de la gran prosperitat de València, etc. A veure, Ferran d'Antequera val a dir primera que va regnar molt poc de temps, perquè poc després de ser elegit rei va morir. Però la veritat és que l'home no s'enterava, probablement no anava ni en bona voluntat, probablement no s'enterava dels usos d'un castellà de sema, que sa mare fora catalana, però sa mare vivia en la cort de Castella i no entenia allò que fèiem diferent de Castella. En un moment determinat, per exemple, no sé, recordeu una escena, Ajuntament de Barcelona, l'Ajuntament actual de Barcelona, si el teniu en el cap, allà a la plaça Sant Jaume, hi ha dues estàtues, per dir-ho així, empotrades a la façana. Una és la de Jaume I, ningú s'ha donat mai compte, perquè és curiós, feu la prova, pregunteu a gent, diu, l'estàtua de Jaume I que n'hi ha a Barcelona? Es queden mirant i diuen, on hi ha una estàtua? Clar, imaginen una estàtua eqüestre, com la de València, com la de Mallorca. Però Jaume I està allà, amb la seva corona donada i tal, en l'Ajuntament de Barcelona. A l'altre costat hi ha la figura d'un senyor vestits, en aquesta mena de vestits, l'expressió que les doncs, una mena de gorros grans i d'això, i túniques llargues que s'estilaven als segles XIV i XV la gent rica, per dir-ho així. Aquest senyor li diuen Fiballer, i aquest senyor és el que va fer la següent maniobra. Entrava la carn, diguem-ne, el rei estava a Barcelona, i entrava en carn, diguem-ne, per a les cuines del rei, per a tota la producció. Es va parar i va dir que a pagar les cases. És a dir, quan s'entrava a Barcelona, se pagava uns impostos, diguem, quan s'entrava carn o verdures o la producció de fora i tal, des de fora de Barcelona se pagaven uns impostos, que és el que el Consell de Cent de Barcelona anava tenint els diners per a les despeses que feien. I aquells se van ficar fes una fúria, que això era per la taula del rei, que què volia dir això, que havien de pagar els impostos, i el Fiballer se'n va anar a protestar-li al rei, i el rei se la va tindre que tragar, perquè clar, els privilegis firmats per tots els reis anteriors, dels quals sense suposar que era descendent, deia que a Barcelona el que entrava per al rei igualment pagava l'impost. Això queda molt bonic, queda molt romàntic. Un segle abans hem tingut un cas que no hem tingut temps d'esmentar-lo, i vol dir de passada, quan el rei anterior a Pere el Cerimoniós, Alfons el Benigne, ha intentat donar una part de les terres reials, entre les quals Castelló, crear un marquesat de Tortosa,
per a donar-li al seu fill segon, va anar allí Guillem de Vinatea, li va plantar cara, i quan la reina castellana, la segona dona d'ell, que era la germana del rei de Castella, li va dir: eso nos ha encantado toda la vida. Si a mi hermano el rey de Castilla esto le ficieren, vive Dios que los matara. I el rei li va contestar: senyora, els nostres súbdits són lliures i francs i no com els de Castella. Això ens ha encantat. Els historiadors liberals de Castelló han escrit això, sempre en castellà, hasta la sopa. La historiografia romàntica del Principat ha cantat les glòries. Hem fet per a Vinatea una òpera que va fer Matilde Salvador, la compositora castellonenca. Simplement vol dir que els nostres usos eren diferents, que així, sobretot la burgesia, havia assolit un poder i podia plantar-li cara al rei, cosa en castellà era impensable, perquè evidentment vive Dios que los matara, que diu la Eleonora aquella castellana. Bé, Ferran d'Antequera és proclamat rei, pràcticament no té temps de fer res ni pa bé ni pa mal, perquè reinarà, no recordo si són 2 anys, o alguna cosa així, i mor. Ell té 2 fills, no en té més, però els que ens interessen, un, el principal, és Alfons el Magnànim. Alfons el Magnànim sí que entén bé, diguem, la nostra política exterior, o dit d'una altra manera, els interessos aliats de la noblesa i la burgesia. I té un objectiu claríssim al que dedicarà tota la seva vida. Recordeu, si teniu un mapa d'Itàlia en el cap, que més o menys controlem Sardenya i Sicília, i per tant tot empenta cap a Nàpols. I Nàpols en aquell moment és un regne molt ric, molt ric de veritat. En aquella època Itàlia era dels llocs més rics de tota Europa, i Nàpols és important, diguem. I el rei començarà tota una sèrie de guerres, aliances, etc., que anem a deixar una mica al marge, fins a aconseguir fer-se rei de Nàpols, com a tal. I en aquell moment d'això es beneficiarà sobretot més València, i no dic el regne de València, sinó la ciutat de València, que la resta. En aquell moment, estem parlant ja de ple segle XV, ara ja hem arribat, per dir-ho així, on havíem d'haver acabat l'altre dia. En el segle XV, el pes econòmic important del país, tant del país a nivell de països catalans com del conjunt de la Corona d'Aragó, per tant incloent també Aragó, cau cap a València. Barcelona, per una sèrie de circumstàncies, ha decaigut molt. Palma, en part, no tant, però també. I València és el gran moment, el que s'ha dit sempre, el segle d'or de València. Per exemple, quan vosaltres aneu per la ciutat, la majoria dels monuments que veieu, d'aquells que estem orgullosos, és a dir, les grans ampliacions de la catedral, el Micalet, la llotja, recordeu que és patrimoni de la humanitat, la broma, les torres de Quart, les torres de Serrans, per dir quantitat de coses, tot això és construït en el segle XV per una València poderosíssima. Una València que és una gran exportadora de productes, una gran intermediària, la producció italiana arriba a València, des d'ahir moltes vegades a lloms de mules i el que sigui, travessa esports cap a Castella, etc. És a dir, és una ciutat molt gran. Se creu que en tota la península ibèrica en aquell moment només Lisboa era més gran que Barcelona. S'ha dubtat si Sevilla estava a prop, però estem parlant, i evidentment València és molt més gran que Barcelona en aquell moment, claríssimament. No és cap broma que el segle d'or de la literatura catalana siguin valencians. És a dir, no és perquè sí, és perquè estem parlant de la gran zona rica, pròspera, i ahí comencem a ficar Ausiàs Marc, el Tirano Blanc de Joan del Martorell, Jordi de Sant Jordi, tots els escriptors que vulgueu. Pràcticament n'hi ha una o dues excepcions, tots els grans escriptors de la literatura catalana del segle d'or són valencians. El Principat està mig assolat, Mallorca és xicoteta i tal. Fins i tot, ho dic com a gran argument quan vos diuen valencià, català i totes les històries. En aquella època se van traduir molts llibres del llatí al, diríem avui, català. I molt sovint diuen, és el moment que s'inventa la impremta, per tant se comencen ja a imprimir llibres, i diuen que aquest llibre està traduït del llatí a la valenciana llengua. I clar, diuen, veus que està valencià, és en català. No sé si saben estos senyors que llibres editats en Barcelona diuen que estan traduïts del llatí a la valenciana llengua. És a dir, el català va estar a punt, podria haver passat perfectament, és el moment que està consolidant el seu nom, de dir-se valencià.
És a dir, i avui, en tota normalitat, estaríem parlant del valencià de Barcelona, del valencià de Perpinyà, del valencià de Palma, és a dir, la llengua va estar a punt de dir-se valencià perquè va estar a punt d'assumir el nom de la ciutat més gran on era parlada. I aquesta expansió, per cert, serà més de la ciutat que del regne. En part, València xucla energies i gent de tot el regne. Per exemple, Castelló en aquest moment és un dels moments de més decadència que us soni. Si el carrer Sarau, que ara unís l'actual plaça Cardona Vives, que no existia, pega la volteta i va acabar al carrer Major, carrer del centre de la població, en aquell moment tenim documents que diuen que les cases havien sigut convertides en corrals de ramat, perquè sobraven cases, és a dir, no vivia tanta gent a les cases que hi havia. Sobretot les ciutats del nord, no tant Morella i Sant Mateu, que estan exportant, però la resta i una part del país important tenen una gran decadència i xuclen, és a dir, si tu vius en una ciutat pobra i tens poques possibilitats i a 70 quilòmetres hi ha una ciutat riquíssima on tu vas i n'hi ha treball, doncs evidentment la immigració cap a València va fent-se cada volta més gran. El Principat, sobretot el nord del Principat, en aquest nord vull dir de Barcelona cap a dalt, en aquest moment té un gran problema. Recordeu, retrocedim 500 anys, recordem l'any 1000 que els havíem deixat per allí en els nobles apoderant-se a la força, per dir-ho així, de les terres dels camperols i obligant-nos a pagar uns grans tributs i tal. Clar, quan s'ha fet l'expansió cap al sud, a el que es diu la Catalunya Nova, cap al País Valencià i cap a les Illes, per atraure pobladors has tingut que oferir les millors condicions. Si tu li estàs pagant al noble el 50% de la collita per lot i t'ofereixen baixar cap a baix i tens que continuar pagant-li el 50% de la collita al senyor, per això te mous de casa. Mal per mal ja estàs bé estàs. Per tant, li has d'oferir bones condicions. Doncs només pagaràs el 10, doncs els primers 10 anys no pagaràs, per a que baixen, perquè si no, allí qui treballa les terres per donar-los riquesa als nobles. Per tant, la situació dels camperols en la Catalunya Nova, en el País Valencià i les Illes, dins de la gran situació d'opressió que en tota Europa medieval tenen els camperols, que són l'enorme majoria de la població, no és tan forta com la que tenen els que se van quedar així. Sobretot tenen el que diuen els mals usos. Els mals usos, a vegades, les pel·lícules, aquelles de Hollywood i tal, les han convertit, els mals usos, el jus prima nocte, o nocte, el jus prima nocte l'haureu sentit parlar. Teòricament era allò que els nobles, quan se casaven, diguem-ne, un camperol en una camperola, tenia dret d'agarrar la camperola i passar-se-la per la pedra i la primera nit, com d'alguna manera, per dir que els fills que naixerien se suposava que depenien del servei. Més enllà de tota la novel·lística, i aquest dret que teòricament deia això, en pràctica volia dir pagar. És a dir, per a que el senyor no se passara per la pedra i aplicara el jus prima nocte, havies de pagar, diguem-ne, uns diners, diguem, al noble quan te casaves. A veure, les camperoles, quan t'ensenyen això en una pel·lícula de Hollywood, les camperoles que el senyor vol són així artistes. Les camperoles de l'època eren lletges, baixetes, bigotudes, no sé què tal, perquè menjaven el que menjaven i podien el que podien i arribaven a una edat com arribaven. Vull dir-vos que més enllà d'això, sí que n'hi havia. Per exemple, si a la dona sempre la paga la dona, si a la dona la pillaven en adulteri, és a dir, que estava enrotllant-se en un senyor que no era el seu marit, resulta que el marit, que li fera el que volguera fer-li, havia de pagar una multa al senyor. Per exemple, el camperol podia vendre la seva terra a un altre que s'hi comprometia, evidentment, a continuar pagant-li al senyor. Però, primera, per la venda de la terra li havies de pagar una part de diners al senyor. Però, segon, el senyor tenia el dret de retracte. És a dir, ell diu, tu que vas a vendre això? Per 40 lliures? Primer te les oferís jo. I si el senyor oferia d'això, el que l'altre demanava, se la quedava el senyor, que li la donava a un altre com li convenia. Si el senyor diia, vale, fes el que vulguis, ell ja li la venia a un altre, que evidentment li havia de continuar pagant al senyor. És a dir, això és el que se van anomenar els mals usos. I estos pagesos, diguem, que els havien de pagar, s'anomenen pagesos de remensa. Això vol dir el següent, perquè el pagès abandonarà la terra, és a dir, com va haver tanta fugida cap al sud, evidentment, en un moment determinat els nobles es poden dir per a marxar de la terra que tu estàs tenint i treballant i pagant-me a mi, has de pagar-me
una redenció, diguem-ne, per poder anar-te'n lliurement, en el qual pràcticament els camperols estaven lligats a la terra. Això existia sobretot al nord del Principat, i això està relacionat també molt amb l'existència del tema de l'hereu, que l'heu sentit moltes vegades. Mentre en una altra part del Principat i del País Valencià, i crec, ara no estic segur, en les illes, normalment el que predomina és la divisió de terres. Si un llaurador té dos fills i té terres, doncs quan se mor la meitat va una i la meitat va l'altra. En aquella època havia de designar a un sol, normalment el major, normalment el que se quedava en la terra. En canvi, aquest tenia l'obligació d'establir, pagar una dot a les germanes perquè es casaven i de, si tenia germans varons, pagar-los per a que es dedicaren a alguna cosa. Depèn dels diners, diguem, les terres que tenia aquest pagès. Potser li podia pagar perquè s'establiren en una ciutat i ficara una botigueta. O podia pagar-li perquè se comprara l'armament per anar a servir, diguem, a lluitar en la guerra. O podia, si tenia més diners, pagar-li uns estudis per a que el germà fos capellà. Però la terra continuava sempre en mans d'un sol, és a dir, mai se dividia, perquè si no s'hagueren fet porcions cada volta més menudetes i el camperol no haguera tingut possibilitats. Tots els problemes dels pagesos de remença, els pagesos estan farts, comprendreu que això no li fa gràcia a ningú, i per tant estan i en un moment determinat comencen a fer una paraula que us pot parèixer ja molt moderna, un sindicat de pagesos. Se sindiquen, és a dir, se uneixen, se reuneixen i intenten negociar en el rei la seva redempció, és a dir, allò de dir, pagarem globalment, pagarem en bloc una quantitat i a canvi d'això ens llevarem, diguem-ne, tots aquests mals usos. Podrem poder-nos lliurement, no haurem de pagar el just prima noctis, evidentment els nobles diuen que ni parlar-ne. I aquesta forta tensió del sindicat de pagesos, el sindicat de remences, els que s'haurien de redimir, pressionar el rei contra els nobles i l'alta burgesia de Barcelona. Què vindrà a ser l'alta burgesia de Barcelona? Doncs moltes vegades, com té diners, són ja rics, han comprat terres, diguem-ne, encara que no siguin nobles, han comprat terres i per tant estan també traient profit dels camperols. Per tant, ahir veurem una aliança entre la noblesa i l'alta burgesia de Barcelona. En canvi, el poble pla de Barcelona, que està fart de que en teoria les ciutats són, entre cometes, democràtiques, tots els, en origen, tots els homes, no dones, els homes lliures, varons, lliures, se reuneixen en una mena d'assemblea i trien els seus representants, diguem, el Consell de Cent, en el cas de Barcelona. El que passa és que al pas dels segles s'ha anat creant cada volta més una oligarquia que en la pràctica se'l mengen i se'l tallen. I a un el succeeix al seu cunyat, i a aquest el germà, i a l'altre tal, i normalment són els grans propietaris. El que se diu la mà gran, mà en el sentit, si cada persona és un dit, la unió d'un grup és la mà. Entonces, la mà mitjana i sobretot la mà menuda, la gent que treballa a un altre, el que d'allò, el poble pla, estan molt farts d'aquesta oligarquia. Per tant, noblesa enfrontada als camperols de remença, alta burgesia, diguem, la mà major, enfrontada en el poble pla. El nom que reben en Barcelona les dues fraccions és la Busca i la Biga. Sempre me li anem a veure. La Busca, això és una... Estem parlant d'un temps en què la religió juga un paper molt important en la mentalitat de la gent. No sé si recordeu que hi ha una cita de l'Evangeli que diu hipòcrita, per un que està criticant a l'altre, diu treu primer la biga del teu ull i després busca la busca, és a dir, la busca és el tros de palleta, diguem-ne que t'entra. En aquest context, tots s'acusen mútuament, per tant, la biga són els nobles, i la busca són els nobles, no, perdó, els rics, i la busca són els pobres de la ciutat. Per tant, hi ha una aliança entre els nobles i els rics de la ciutat i els pagesos de remença i la gent pobra de la ciutat. I ahí entra el rei, que és el que ha de dilucidar. Alfons, el magnànim estiga conquistant Nàpols, ha mort sense fills legítims i mos fa, entre cometes, la següent jugada. Ell tenia un fill bo, tenia diversos, i hi ha un que li diuen Ferrante, Ferran en forma
italiana, malgrat ser fill bon, el deixa com a rei de Nàpols. I per tant, Nàpols, que ha costat tant de conquerir, queda en mans d'un altre rei. És veritat que en vinculacions comercials i tal, una corona. En tots els seus territoris patrimonials, és a dir, Aragó, Catalunya, València, Mallorca, Sicília, Sardenya i tal, com ell no té fills legítims, puja al seu germà, que li diuen Joan. Joan II, en tots els regnes, però conegut sobretot en el Principat com Joan sense fe, és a dir, com un traïdor. Per primera vegada anem a tindre una guerra civil en sèrio en l'interior d'una part important del territori, pràcticament en tot Catalunya, i de retruc pot tocar una miqueta a Aragó i al nord de València. El rei, en un moment determinat, sembla disposat a jugar la bassa dels pagesos i de la busca dels pobres de Barcelona. I per tant, immediatament la noblesa comença a crear-li problemes al rei i se recolza en el seu fill i hereu. El rei Joan II s'havia casat en el seu moment amb la reina de Navarra. Per tant, ha incorporat Navarra als seus dominis. O sigui, ell ja abans de morir el germà, abans de morir Alfons el Magnànim, ell era rei de Navarra, i encara que el testament de la dona que havia mort, el que havia dit és que el rei era el fill Carles, que és conegut com Carles de Viana. Viana és una població de Navarra, és el nom, el títol de príncep de Viana, és el que rebien els hereus de la corona de Navarra, com el príncep de Girona rebien els hereus de la nostra. Aleshores, Carles és conegut com el príncep de Viana, perquè era l'hereu de la corona navarresa. I Carles, no anem a entrar per què, està en continus conflictes amb son pare. De fet, son pare arriba a empresonar-lo, concretament va estar empresonat en Morella, etc. Per tant, d'alguna manera, la noblesa i la burgesia se decanta per Carles de Viana i el rei s'ha casat per segona vegada en una castellana, ai, els matrimonis castellans, del que ha tingut un xiquet que li diuen Ferran i que anirà creixent i serà Ferran el Catòlic. Però deixem-lo encara de xiquet. Sobretot, la reina castellana és odiada en Catalunya, però a un nivell increïble. Aleshores, en un moment determinat, el rei ha empresonat a Carles de Viana, després l'allibera i finalment Carles de Viana mor en estranyes circumstàncies. En aquella època n'hi havia fama de que quan el cor, quan cremaven un cadàver i el cor quedava intacte, això és perquè tenia verí, no és un fonament científic. Tot i que avui en dia algunes investigacions modernes semblen apuntar que possiblement Carles de Viana va ser... Carles de Viana, perquè vos situeu, per exemple, era molt amic d'Ausiàs Marc. De fet, Carles de Viana escrivia també poemes i se'ls intercanviaven. Carles de Viana mor, que té 25 anys o això. Corre el rumor que ha sigut enverinat per son pare el rei i sobretot per la madrastra, per la castellana odiada. I la Generalitat, ja no hem parlat de l'origen de la Generalitat, un apunt rapidíssim, en cada un dels regnes, les corts que es reunien aprovaven els subsidis que n'hi havia que pagar-li al rei. Primer li feien el que diuen el memorial de greuges. Li diuen, el funcionari tal va fer això que va contra les lleis. I el rei havia de resoldre els contrafurs. És una institució molt bonica i molt moderna. A veure, d'acord que els representants no són democràtics en el sentit que ho entenem avui, són la noblesa, l'alt clero i l'alta burgesia de les ciutats reials. Però d'alguna manera se suposa que representen els interessos del rei. Ells li presenten els contrafurs, el que han fet contra els furs, contra les lleis, els funcionaris del rei, i el rei els ha de resoldre. Entonces prenen acords de corts que diuen a partir d'ara no es podrà entrar en el territori tal. I quan ja el rei ha resolt i ha elaborat les noves lleis que volen, el Parlament, les corts, acorden un subsidi per al rei. És a dir, al rei li oferim 40.000 ducats. I això han d'haver uns encarregats a recaptar-ho. O sigui que tothom ha de pagar-ho. I uns encarregats d'administrar aquests diners. I això són la Diputació del General o Generalitat, que en un primer moment són els encarregats de recaptar els diners per al rei, quedar-se la part que s'ha de quedar el propi funcionament del regne, i el poder de la Generalitat va creixent,
I, per exemple, en els segles XVI o XVII, encara no hem arribat, però perquè us feu una idea, dels diners, dels impostos, per dir-ho així, que es recaptaven en el regne, el 90% se quedaven per a la Generalitat i el 10% anaven per al regne, que traia ben poc de nosaltres. Què vos recorda això alguna cosa? La seva adaptació moderna al tema de dir això és el que fan els bascos encara, ho feien en aquella època, ho fan ara. El concert econòmic vol dir que les institucions basques recapten tots els diners i li paguen al rei, en aquest cas a l'Estat, diguem la part que han quedat i tot el més se ho queden i ho administren per a fer totes les seves funcions. Això és el que feien les nostres Corts, les nostres Generalitats, estic gastant sempre el plural, perquè aquí hi ha Generalitat de Catalunya i Generalitat de València. Insistís, Mallorca és diferent perquè en part depèn de Catalunya. El que feien les nostres Corts i les nostres Generalitats en aquella època, que degudament adaptat al sistema democràtic actual, és el que seria un concert econòmic. Tornem al segle XV. La Generalitat, en un moment de Catalunya, en un moment determinat, enmig d'aquest enfrontament en Joan sense fer, i sobretot en la reina, acorda destituir el rei. És la primera vegada. El principi mental de l'època, tot comença, primer, el rei, com tots els reis per la gràcia de Déu. Se suposa que Déu l'ha triat com a rei i per tant no. Després, ja n'hi ha una teoria, que és el que se diu la teoria pactista. És a dir, el govern seria un pacte entre el rei i el poble. No ho mireu tan bonic, el poble vol dir els nobles, els grans eclesiàstics, la gran burgesia de les ciutats. Que n'hi hauria un pacte. I que si un de les dues parts trenca el pacte, l'altre té dret a denunciar el pacte, a dir que ja no és vàlid. I per tant, la Generalitat de Catalunya decideix que el rei, en tota una sèrie de contrafurs, de coses contra la llei que ha fet, ha perdut el dret a regnar. I que la Generalitat, per tant, té el dret de destituir-lo i de nomenar un altre rei. Quan parlem de rei, hem de dir, sobretot, la Generalitat té el dret de designar un altre comte de Barcelona. Però clar, això xoca, això queda molt bé, però xoca en un principi aprovat en les constitucions, vam dir, les tres regnes, que era el principi que diu que els títols de rei d'Aragó i de València i comte de Barcelona són indissolubles. És a dir, els té que tindre la mateixa persona. Per tant, la pregunta és, si les Corts valencianes i les aragoneses no han destituït a Joan II, a Joan sense fer, l'elecció, la tria feta per la Generalitat de Catalunya és vàlida? En un sentit sí, perquè la Generalitat és la que té el poder quan el rei ha infringit la llei. Però en un altre no, perquè o ho decideixen de comú acord les tres Generalitats o alguna cosa falla. I aquesta discussió arriba fins al dia d'avui. El dissabte passat crec que us ho anunciaré. Si anem a Santa Maria del Mar, a Barcelona, veureu que hi ha un sepulcre en una inscripció moderna que diu aquí està soterrat Pere de Portugal, que fou anomenat rei dels catalans. Què vol dir que fou anomenat? No entren en la discussió si Pere de Portugal, que va ser el que van elegir un descendent de la Casa de Barcelona per línies indirectes, és el que va elegir la Generalitat com a rei, era o no era el rei legítim. Però clar, si era el comte de Barcelona legítim, vol dir que també era el rei legítim de València i d'Aragó. Però mai ho va ser per les Corts ni per les Generalitats. De fet, Joan II diu que aquesta decisió de la Generalitat és invàlida i inclús triarà una altra Generalitat i enmig de la Guerra Civil, en cada bando, hi haurà una Generalitat, la Generalitat partidària de Joan II i la partidària de Pere de Portugal. En aquell moment, els pagesos de Remença li fan costat a Joan II pensant que si l'ajuden a vèncer als nobles i a la Generalitat, diguem-ne, de l'alta burgesia, etc., el rei finalment es farà cas. Aquesta guerra civil és guanyada per Joan II, després d'anys que destrossen, per això vos dic que en aquell moment Barcelona i el Principat, que era molt debilitat, una guerra civil, evidentment, els soldats atacant, debilita molt, i finalment Joan II recuperarà tot el poder, però sempre n'hi ha un però. Resulta que Joan II necessitava diners i ajuda enormes. Joan II va recórrer a hipotecar, és a dir, quan tu no tens
diners va una cosa i hipoteca aquesta casa, va hipotecar el Rosetó i la Cerdanya. I aquí va hipotecar el rei de França. I el rei de França se queda, el que avui diem la Catalunya Nord, en hipoteca, és a dir, se suposa que el rei li hauria de tornar, però el rei no té diners, va tornar-li això, i el rei de França se ho queda pensant allò de qui dies passa anys empeny, quan més anys la tingui, més poc a poc anirà sent controlada per mi i ningú m'ho qüestionarà. No és la definitiva, no és la definitiva. Això passa a finals del segle XV. Arribem ara, per tant, el temps se m'està tirant. Arribem al final del segle XV en un moment en què, recordeu, 20 milions d'habitants del Regne de França, 10 milions d'habitants del Regne de Castella sense Granada, 1 milió d'habitants dels països catalans més ara. En aquestes circumstàncies no siguem particularment cruels en Ferran el Catòlic, perquè probablement de dues tries que podia fer, va fer la menys dolenta. És a dir, Ferran el Catòlic, el fill de Joan II d'Aldalt, se casa, com tothom sap, en Isabel la Catòlica. Una cosa primera, allò del tanto monta tanto, és Castella. És a dir, Ferran afirmava que ell tenia drets al tro de Castella, recordeu que és net de Ferran d'Antequera. I per tant ell el que reivindica és que ell és tan rei de Castella com ell. I per no renyir, arriben a la conclusió que tanto monta tanto, vol dir que els dos són igual, en Castella. Isabel, en la corona d'Aragó, era simplement la dona del rei. Això que queda ben clar. Entre nosaltres no hi havia... No és veritat que Espanya se formara en la Unió de los Reyes Católicos, ni tan sols com a unió personal. Isabel només era la dona del rei. I de fet, quan Isabel mor, Ferran se casa amb una altra dona, té un fill, i el fill, dissortadament, mor als pocs mesos. Tornem a Ferran casant-se. Què fa Ferran? Unir les seves forces en un territori fort que pot ajudar a defensar les coses contra França. I, efectivament, poc després del matrimoni, Ferran tindrà reforços per a la política italiana. No teníem homes, no teníem soldats per a defensar Itàlia contra els francesos que havien entrat per tot el nord d'Itàlia i anaven a atacar Nàpols i tal. I hem de recórrer als castellans. Alguns són a lo millor el gran capitán, Gonzalo Fernández de Córdoba, un militar espanyol molt bo, que és el que marxa a Nàpols, diguem-ne, a dur la lluita contra els francesos i a defensar els nostres interessos en Itàlia. Van fer canviar la política castellana, és a dir, Castella havia sigut la tradicional aliada de França contra la nostra aliança en Portugal i en Anglaterra. Canvien les coses. Qui marca la política exterior d'eixos regnes és Ferran i marca una política catalana. O sigui, la política dels Habsburg, la política, entre totes les cometes que vulgueu, espanyola dels segles XVI i XVII, és la política catalana contra l'antiga política castellana, que era la gran aliança en França. O sigui, França en tota l'edat mitjana està aliada en França, Castella, està aliada en França contra Anglaterra i Portugal. Per tant, Ferran no juga mal la bassa, juga molt bé la maniobra, s'apoderen de Granada, insistís, Castella en aquest moment és molt més important que nosaltres. Ferran fa algunes estranyes maniobres així, que no saps ben bé per a parar a l'oligarquia. Per exemple, introduís el que es diu la insaculació. Sabeu allò de la mà innocent? Una mà innocent, que fiques les boletes en un lloc i una mà innocent trau un mal. A partir d'aquest moment, l'elecció dels consells, dels ajuntaments, per entendre-nos en termes actuals, de les nostres grans ciutats, se farà ficant el nom dels candidats en una bossa i una mà innocent, un xiquet traurà un nom i dirà fulanito, conseller en cap, tal. Això fa Ferran el Catòlic justament per a veure de controlar a la gran oligarquia frenada una mica. Ferran el Catòlic jugarà una cosa que en origen podia haver sigut molt interessant i després no vam quedar fora, Amèrica. Amèrica. Va aparèixer un senyor, Cristòfol Colom, sigui d'on sigui, n'hi ha que diu que sigui català, uns altres de genovès, no està clar, uns altres diuen que era jueu, el qual no és incompatible, jueu convers, el qual no és incompatible en ser català o genovès. Sí, apareix un senyor, se li presenta i diu que n'hi ha allà unes terres que per allà arribarà a Zipango i a Katai, que és el Japó i la Xina. Bé,
A veure, l'expedició catalana és pagada en diners catalans, concretament valencians, i concretament de jueus conversos valencians, el Santatge. Tot allò de les joies d'Isabel, ja les havia venut no sé quants, si en tenia alguna. Oye, l'expedició a Amèrica la financien els Santatge, els jueus valencians, perquè els interessa econòmicament molt. Anem a veure, quan ens contem la meravellosa història d'Espanya, arriba Colón, torna en triomf i no sé què tal, i on no reben els reixos i veuen els primers himnes? En Barcelona. Ell ha tocat en Lisboa i després se'n va cap a Badalona o no sé on desembarquen i els reis el reben al Palau del Tinell en Barcelona. Curiosa aventura castellana, la que és pagada en diners valencians i acaba desembarcant en Barcelona. I el que passa? Que per tota una sèrie de circumstàncies llarguíssimes d'explicar, després, en el segle XVI, al rei, ja després veurem, a l'únic rei, li convé que allò depengui de Castella, on el rei mana molt més. I per tant, i això és important, nosaltres no vam participar en les animalades que van fer els castellans en Amèrica. És a dir, tots els genocidis d'indis i tot això, a nosaltres que no ens miren, perquè per anar a Amèrica, un català de qualsevol dels regnes havia de tindre el mateix permís especial que havia de tindre un holandès, un italià o un alemany. Referit a territoris que depenien del mateix rei. Castella va ser la que va intervindre en Amèrica, consultant que se lo coman, pa bé i pa mal, ells se van fer riquíssims en Amèrica, però van fer moltes animalades, i a nosaltres, per tant, que no ens miren en Amèrica fins mitjans del segle XVIII, que falta molt per arribar. Ahir sí que vam fer nosaltres també animalades en Amèrica. Però, com va haver menys temps i menys territori, nosaltres vam fer les animalades sobretot en Cuba, però bueno, ja arribarem. Estic passant ràpidament, no vaig ràpid, però ja m'entenem. En un moment determinat, mor Isabel, Ferran se torna a casar en germana de Foix, és una noble... una cosa importantíssima, clar. Aprofitant la força que té en aquell moment, Ferran el Catòlic agarra al rei de França i li diu: veritat que em tornaràs a Perpinyà? I en 1493, l'any després del descobriment d'Amèrica, de l'expulsió dels jueus i tal, Perpinyà torna a estar plenament integrada dins de Catalunya. Per tant, el mal en aquest moment han sigut, no arriba a 15 anys, i per tant els francesos van poder fer poc de mal mental, és a dir, la població torna tan catalana com serà. Ferran se casa amb germana de Foix, tenen un fill, hauria sigut meravellós, però el nostre destí és viure tota la història dient què hauria passat si... Però no, resulta que Jaume I divideix els regnes, el fill de germana de Foix se mor al cap d'uns mesos, perdem la batalla d'Almansa, etc. Mos han passat totes, però bé. Com que germana de Foix ja no li dona més fills, i sembla que Ferran ho està intentant. Vaig fer un reportatge interessantíssim. No sé si heu sentit parlar del que anomenen científicament la mosca espanyola. És una variant de mosques que té fama que estimula l'apetit sexual, i que matxacada, no sé què tal, però pot ser molt verinosa. Són aquelles que has de prendre unes petites dosis. N'hi ha qui creu que Ferran el Catòlic va morir per dir-ho així, autoenverinant, perquè prenia dosis tal, l'home que va estar abuelet per a l'època, tindre força a veure si aconseguia que germana de Foix tinguera un altre fill i per tant no haver de dependre dels castellans. Que el van enviar d'allà quan va morir Isabel, enviant-lo dient-li el viejo catalanote. No és això, Ferran en un moment morirà, l'única filla d'ell i d'Isabel que està viva li diuen el nom històric és Joana la Boja, i suposo que haurà vist la meravellosa pel·lícula, aquella n'hi ha dos, una molt bona de la postguerra i una que van fer recentment, i ella... Joana la Boja està casada amb un senyor que li diuen Felip el Formós, no sé com era molt guapo de la meitat, però que és flamenc, mig de Flandes, mig d'Alemanya, és fill de l'emperador d'Alemanya. Felip el Formós mor abans de morir Ferran el Catòlic. Per tant, Felip el Formós mai va ser rei nostre. Vaja, no va fer mai ningú, Felip el Formós va ser rei de Castella, tant quan s'ha casat amb la reina de Castella. Quan ell mor, i mor Ferran el Catòlic, la nostra reina legítima és Joana la Boja, però com el seu nom indica, és la Boja. I per tant, s'ha de crear una regència fins que el seu fill, ella de Felip el Formós, ha tingut bastants fills,
diguem-ne, i el seu fill major, que li diuen Carles, tingué la majoria d'edat per poder governar. I aquest Carles és Carlos I d'Espanya i V d'Alemanya. I aquest senyor, que és molt bon rei nostre, en aquell moment va manar sobre mitja Europa. Ell tenia tots els dominis de la Casa d'Àustria, més o menys, el que ara és Àustria i una part d'Alemanya i una part d'Hongria. Tenia Flandes, per entendre-nos, Bèlgica, Holanda, Luxemburg. Tenia possessions en la zona avui francesa entre França i Alemanya. Era amo de mitja Itàlia, per la part alemana tenia Milà i per la part nostra tenia Nàpols, Sicília, Sardenya i tal. Era amo de gran part de la península ibèrica, dels diferents regnes, excepte Portugal, que inclús té drets cap a ell, que després el seu fill farà efectius. Té tot el que s'ha anat apoderant Castella d'Amèrica, que encara no és tot, però ja controla. És el moment en què Pizarro pren el Perú, Cortés pren Mèxic, etc. Té inclús les illes Filipines, és a dir, dominen mitja Europa i part del món. Este senyor és el nostre rei legítim, sense qüestionament, no es porta malament. Per exemple, en Barcelona, si entreu dins de la catedral, veu una mena de catafalco enorme, ple d'escuts nobiliaris i tal. Ells tenien, en Flandes, estava el que seria el toisó d'or, una ordre de cavalleria i tal, que la duien els nobles més importants d'Europa. Ell va convocar en Barcelona una reunió del toisó d'or i l'estructura que van fer, per això la van pixar. És molt bonica, potser talla un poc el ritme gòtic de la catedral, però en l'època de Carles I, i sense que ell tingui directament, diguem-ne, una responsabilitat, va haver en el nostre país un problema greu, que són les germanies. No tant al Principat, primer, en el Principat se resol a mitges el problema que duiem, aquell dels pagesos d'Armença. Encara Ferran el Catòlic farà la sentència arbitral de Guadalupe. Guadalupe és un lloc d'Extremadura, el va pillar allí i va firmar allí el document, que més o menys dona en part la raó als pagesos i diu que han de pagar una redenció en metàl·lic i a canvi de pagar i això, diguem, ja no tindran els mals usos. A la noblesa no li fa molta gràcia, al bàndol, diguem, més radical dels pagesos tampoc, perquè voldrien que la redenció hagués sigut sense haver de pagar, però, diguem, un bàndol, se crea un bàndol intermig moderat entre nobles i pagesos que arriben a aquest acord. Deixaran de pagar, però han de pagar, que a més fan una col·lecta. Fan una col·lecta col·lectiva, aleshores el síndic del Remences, el sindicat Remença, paga tants diners a la noblesa i a partir d'això, vull dir que això apaivana molt el conflicte agrícola. Vull dir, la situació d'aquests pagesos passa a ser de les més bones d'Europa. Al País Valencià i a les Illes, i en part en el Principat, però allò tindrà tanta força, esclatarà el conflicte de les germanies. Germanies vol dir d'agermanar-se, de declarar-se tots germans i lluitar junts. El conflicte serà doble, com el que veiem pràcticament en el Principat uns 50 anys abans. En el camp, els camperols se subleven contra la noblesa, no volen continuar pagant el gripany, però sobretot la noblesa té un gran aliat indirect, que són els musulmans, els moros. Diguem, aquella gent que en l'època de la conquesta de Jaume I ha quedat així, que cap a mitjans del segle XIV és quan va canviar el signe, és a dir, fins 1350, en el regne de València n'hi havia més musulmans que cristians. Se calcula que cap a 1350, en la contínua emigració de gent venint de Catalunya i Aragó i en la contínua marxa de musulmans cap a Granada o cap al nord d'Àfrica, se calcula que és quan va canviar una miqueta el ritme. Però encara més d'una tercera part de la població eren musulmans, que havien quedat vivint, poden practicar la seva religió, etc., en unes condicions molt apretades, és a dir, que els nobles els explotaven més que els cristians, però ells, a canvi que els deixaren mantindre els seus costums, la seva religió, etc., estaven al costat dels nobles. Per tant, hi haurà un enfrontament en el camp entre els camperols cristians i els nobles i els musulmans. I en la ciutat hi ha un enfrontament, com la que veiem en Barcelona, l'enfrontament del poble pla contra l'alta burgesia. Sobretot el poble pla organitzat en gremis. El gremi de sabaters, el gremi de teixidors... En un primer moment, tots els bandos busquen l'ajuda del rei. El rei, que en aquell moment està per Alemanya,
o per... Este home no va anar a Torreta, perquè se va passar tot el seu regnat anant amunt i avall. Tots dos busquen l'ajuda del rei. És possible que el rei pugui donar suport al poble pla de les ciutats i tal. El seu avi alguna ha fet, allò de la insaculació. Finalment, per tota una sèrie de circumstàncies, Carles I donarà suport a la noblesa i a la burgesia rica i per tant esclatarà una guerra civil que és el que ficarà fi, en part, a la gran prosperitat de València, aquella de dir-li valencià la llengua del segle d'or, etc. Perquè una guerra civil sempre destrossa. Aleshores, els nobles acabaran guanyant en l'ajuda dels musulmans. Els agermanats han inventat un truc demoníac, que és el següent. Quan capturen i quan entren en pobles de moriscos, els bategen a la força. Es reuneixen allí, en graneres, no és broma, en graneres, fiquen en aigua més o menys beneïda, els aspergeixen així i decideixen que són cristians. Quin és el truc? Si ja no són musulmans, no han de pagar tota una sèrie de coses que han de pagar els cristians. I per tant, se suposa que se quedaran al seu costat contra els nobles. Però clar, els musulmans no fan ninguna gràcia, perquè el que volen és continuar sent musulmans. I quan ajuden als nobles a guanyar la guerra i a reprimir els agermanats, ells intenten tornar a la seva vida de sempre com a musulmans. Però clar, algú diu que estos senyors estan batejats. I se reuneix una junta de teòlegs que estudien si aquest bateig és vàlid. Jo té molta més força. Imagineu en aquell context religiós. I els teòlegs decideixen que el bateig és vàlid perquè ells van triar lliurement, perquè podien escollir entre el bateig o la mort. Així de bèstia. En aquell moment s'ha creat ja, i això és una maniobra molt perillosa, la Inquisició. La Inquisició és un aparell repressiu enorme, teòricament depenent de l'Església, però molt vinculat als reis, que és la primera institució espanyola. Quan dic espanyola, vull dir espanyola. Vull dir que el seu domini, la seva jurisdicció, abarca tots els regnes, tots els jueus en 1492, i aquest decret sí que és conjunt d'Isabel i Ferran per a Castella i de Ferran per a nosaltres, tot jueu, una de dos, o s'havia de convertir al catolicisme o anar-se. Molts jueus van marxar, sembla que van marxar jueus catalans, sembla que durant uns anys va aguantar-hi ser català, diguem-ne tal. Tenim restes en alguns llocs on van marxar jueus expulsats, per exemple, en Roma n'hi havia una, i en Salònica, on van marxar molts, però depenia en Grècia, depenia de l'imperi turc, de l'imperi otomà, va haver una coneguda com sinagoga dels catalans, i una altra que era la sinagoga Mallorca, perquè tendien a reunir-se, diguem, per lo que sigui, la marxa eren pocs, el que sigui, i van acabar integrant-se als jueus castellans que van marxar, i és allò que parlen en ladino, els judeus no hi ha forma de castellà. No, que sapiem, no s'ha conservat, s'ha investigat molt, no s'ha conservat ninguna resta de català dels jueus que hagueren marxat, tot i que tenim, evidentment, molta documentació del català que utilitzaven els jueus medievals. Així, que era un català ple d'hebraïsmes. Bé, tornem. Ha acabat la guerra de les Germanies, la noblesa ha guanyat i en aquell moment la noblesa valenciana i mallorquina, en Mallorca ha hagut una revolta semblant de les Germanies, en aquell moment la noblesa valenciana, cada volta més acostumada a la cort del rei Carles i de Reis, comença a entroncar en la noblesa castellana. La noblesa castellana és riquíssima, només li faltava a Amèrica per a fer-se rica, les grans construccions que comencen a fer, les grans catedrals i palaus que està plena Castella i Andalusia del segle XVI, i els nobles valencians, pues imaginemos, no?, la xica, oi, que cavallero tan noble i apuesto, perquè ja havien après a dir coses en castellà i tot allò, i els pares, i este ric i tal, i a poc van entroncant, i cada volta la noblesa valenciana i mallorquina serà, i en part també passa el fenomen del Principat, serà menys autòctona i més una sèrie de títols arribant, per exemple, per dir una anècdota actual. Sabeu que en Castelló està el que diuen Casa la Marquesa, i en la plaça Cap de la Viga. Diuen la Marquesa perquè en tot Castelló no ha hagut mai un altre noble, per tant, la Marquesa, no és la Marquesa de tal. Esta exactament, el seu títol d'ací és baronessa de la Pobla,
tornesa. Anecdòticament és el que li vam comprar els terrenys per a ficar el remissor del TV3 a la clausura. Esta senyora, marquesa, és marquesa de San Joaquín, que és un títol de Sevilla, i ells viuen bàsicament en Sevilla. I de quan en quan la marquesa ve així a estar-se uns dies i és ama de mig territori de la Pobla Tornesa i tal. Què vull dir? Que títols valencians van anar recaint cada volta més per matrimoni i tal en alta noblesa castellano-andalusa. En aquest context, el nostre segle XVI és un segle de bastant decadència, sobretot perquè el nostre comerç principal s'ha tallat. Els turcs han pres Constantinoble i el que és l'imperi otomà controla les costes del nord d'Àfrica i controla tota Europa oriental. Per tant, cada volta el comerç se talla més i recordeu que gran part de la nostra riquesa era el comerç en tota la zona de Palestina, Síria, Egipte, per comerciar productes que arribaven. Però més greu encara, el descobriment d'Amèrica ha fet que la gran ruta de les riqueses vagi per l'Atlàntic. És el moment en què el Mediterrani perd força comercial, la mateixa Itàlia comença a decaure cada volta més i comencen a pujar Holanda, Anglaterra, és a dir, tot va d'alguna manera pivotant a l'Amèrica. I en la península, tant Portugal com Castella, Portugal sobretot en les seves connexions amb el nord d'Àfrica i en Brasil, Castella en les seves connexions en el Carib, Mèxic, pegant la volta per allà, en Perú, etc., se van fent riquíssimes. I nosaltres ens quedem en un cul de sac. Com ens quedaríem, per dir el tema actual, allò del tema del tren de mercaderies que ha de travessar Europa i la discussió de si passa per ací o si va per Madrid, Saragossa i se'n puja cap allà. És a dir, nosaltres en aquella època ens quedem en un cul de sac. Comença una forta decadència, damunt tenim profundíssims. Imagineu-vos en l'anunci tan regionalero que fan ara de l'Adam, diu, tenim no sé quants quilòmetres de costa de Portbou a les cases d'Alcanar. No l'heu vist? Doncs, bueno, antes no podíem per TV3. Imagineu, si de Portbou a les cases d'Alcanar tenim costa, de Salses a Guardamar, incloses totes les illes, la nostra costa és enorme. I en el nord d'Àfrica, la gran potència turca ha estimulat l'aparició de pirates. És el que normalment diem berberiscos, moros, frases tan nostres com haver moros a la costa, que encara d'ahir, i aquestes torretes que omplin tot el nostre paisatge són per vigilar que no n'hi hagi moros en la costa, d'una a l'altra se fan fogueres per advertir que han desembarcat pirates i tal. Ara, un nord-africà me diria, doncs, ara que la que vau fer vosaltres per al nord d'Àfrica, no érem santets. Quan atacàvem poblacions musulmanes al nord d'Àfrica ne fèiem de tots colors. Però vull dir que al llarg del segle XVI ells van prendre força i nosaltres la vam perdre. I per tant, cada volta ens atacaven més les nostres costes i nosaltres atacàvem menys les seues costes. Algunes poblacions, no vos compte, Eivissa. Eivissa va quedar pràcticament despoblada, perquè des del nord d'Àfrica, des d'Alger, arribaven amb una facilitat bestial. Menorca va tindre dos saquejos tan bèsties, en un plaç d'uns 30 anys, un van saquejar Maó i l'altre van saquejar Ciutadella, és a dir, les dues ciutats, que Felip I, segon de Castella, el fill de Carles I, del que parlarem, va estar plantejant-se molt seriosament agarrar la població de Menorca i endur-se-la i abandonar la illa. I alguns consellers, en millor vista, li van dir, home, aleshores s'instal·laran els pirates nord-africans i la utilitzaran per atacar la resta de la costa. Bé, no se va arribar a fer. En l'època de Carles I i de Felip I, vaig a dir-li Felip I, que és el número nostre, el fill, el conegut com Felipe II, el constructor de l'Escorial, nostre, el rei, legítim com a Felip I. Recordeu que el seu avi, Felip el Formós, no havia sigut mai rei nostre. Per tant, tenim un número menys de Felips que Castella. Carles I i Felip I, durant a terme tota una política, no tenen... A veure, intenten que la Generalitat, les Generalitats, amollen duros per a fer les construccions, i moltes tenen un mateix estil. La torre del rei d'Orpesa, les muralles de Peníscola, aneu pujant tota la costa del Principat, aneu cap al sud, cap a Alacant, per tot arreu veurem un tipus de fortificació que ja no és l'antic medieval. I veureu per què. Les medievals són parets, són les típiques muralles de tota la vida. Estes tenen com uns contraforts, una mena de... Sí, en la base
aguantant. Per què? Perquè ja existeixen els canons i perquè les muralles clàssiques medievals en una canonada te la perforen. I per tant necessites que aquest contrafort pare el cop, per dir-ho així. Per tant l'impacte no sigui tan gran i no sigui perforat. Aquestes típiques construccions del segle XVI, de primers del segle X, estan fetes per a frenar els pirates. Ne tenim de tots els colors. El cançoner popular a Mallorca està plena de cançons, condalles, etc., de pirates que desembarquen. Inclús vam elaborar el mite, per dir-ho així, del pirata bo. A veure, us sonarà Maricel, de Guimerà, que després l'han feta. I conta la història d'una xica que s'enamora del pirata, que en el fons està dividit perquè ell és un cristià que se'l van emportar de xicotet i el van adoptar aquells, i entonces ell té el cor partit. Això va generar, primera, una enorme despesa i segona, unes enormes pèrdues econòmiques. Perquè, clar, una cosa és que no te puguen prendre València o Barcelona, d'acord, que estaven molt ben amurallades, però una altra cosa és que, per exemple, Benicàssim pràcticament va deixar d'existir, Torreblanca pràcticament va deixar d'existir. La gent se retirava fugint de dues coses, dels pirates i del paludisme. Les maresmes de tota la nostra costa produïen els mosquits aquells que es ficaven fent. Només sonen, per exemple, la ciutat d'Alacant és una ciutat bona mar, ben fortificada i una muntanya per a fer fortificació, però és l'època típica. La costa del Maresme, per exemple, sabeu que té els noms duplicats. Arenys de Munt, Arenys de Mar. Lliçà de Dalt, Lliçà de Munt. Per què? Perquè la gent se va retirar de la costa i va fer ciutats, poblacions, una mica més cap a les muntanyes, bastant més segurs. En canvi, després, al segle XVIII, quan el perill pirata desaparegui, tornen a la costa i normalment ara les poblacions aquestes dobles, la de la costa és més gran que la de l'interior. Per tant, una profundíssima decadència coincidint en un moment de gran prosperitat de Castella, que està tenint l'or d'Amèrica, que els seus tercios estan apoderant-se de mitja Europa i tal. Meravellós durant els regnats de Carles I i Felip I. Normalment a nosaltres no ens maregen massa i deixen que les generen, perquè, a veure, els diners que els podien vindre d'ací eren misèria i companyia, comparat amb el que, com a reis de Castella, tenien. Per tant, diguem-ne, és un temps que el rei no es clava massa amb nosaltres i nosaltres no li creem massa problemes al rei. Inventen, clar, com el rei no pot estar en el regne, perquè està per totes bandes, inventen una institució que és el virrei, el que fa de rei. Un virrei no és només un governador, és que a vegades la gent pot creure que un virrei és com ara el delegat del govern en València. No, un virrei fa de rei, és com si fos el rei. I per tant, després ho veurem, quan a la guerra dels segadors maten al virrei, això és molt fort, és com matar al rei. En Europa, en el segle XVII, se maten diversos reis, per exemple, un d'Anglaterra, i nosaltres no matem al rei directament perquè no ho tenim a mà, però matem al que és com si fos el rei. Però bé, ja. Sí que n'hi ha dues intervencions reials, que encara que la primera no ens toca directament, és ja un precedent del que passarà. No vos explique el per què, total tampoc és de la nostra història, però en Aragó va haver un problema greu. Un alt càrrec de la cort de Felip I II de Castella, però Felip I d'Aragó, s'havien refugiat en Aragó, havien renyit dos bandos, ell havia matat a uns, total, que se refugia en Aragó i s'acull, ell és aragonès, s'acull al fur d'Aragó, que només pot ser jutjat en Aragó i per als seus iguals. I el rei, Felip I, a l'Imperi de l'Escorial, vol fer-se en ell, com sigui. Entonces, l'única maniobra que se li ocorreix és la Inquisició. Recordeu que era l'única institució comuna de tots els regnes. L'acusa d'heretge i vol que la Inquisició el capturi. Se munta una balota en Saragossa perquè el poble se subleva, perquè se nega que el detinguen, ell s'escapa, fugint a França i tal. En Aragó hi ha un avalot, ja vos dic, el justícia d'Aragó era un càrrec que no existia entre nosaltres, com si diguem una mena de president de la Generalitat. Doncs el justícia d'Aragó assumís, que és un gran noble, assumís la defensa, Felip envia un exèrcit castellà, el qual és un contrafort, perquè entrar un exèrcit estranger, acaben amb la revolta, el justícia el decapiten, és el Juan de la Nusa, alguna vegada sentireu que gent aragonesista reivindica aquest fet.
No ens afecta a nosaltres, no va tocar per a res el nostre territori, però és un mal precedent. Per primera vegada en l'interior de l'antiga Corona d'Aragó, el rei se salta les lleis i després acondicionarà una mica els furs d'Aragó més a la seva conveniència. A nosaltres directament no ens va tocar. A principis del segle XVII tenim un gran problema. Dos problemes. Una que són les 12:30. Tenim un gran problema. Continuaven conservant una enorme quantitat de població musulmana, per més que se suposava que eren cristians. És a dir, els havien batejat, però en la pràctica ells continuaven funcionant com a musulmans. La gent, els nostres avantpassats, els percebien com uns quintacolumnistes, com uns infiltrats dels pirates del nord d'Àfrica. Per això estava prohibit que ningú musulmà visqués en la costa. Vivien així, per exemple, en l'Espadà, en Onda, en Betxí, però estava prohibit que visqueren en Borneana, en Vilareal, en Moncofa, en Castelló, per a que no pogueren ajudar als altres. I el clamor popular, és la nostra gent, són els nostres avantpassats, els que estan bramant que els tiren, que els envien, que facin alguna cosa. Els nobles, en un primer moment, no volen expulsar-los, perquè siguin generosos i tal, sinó perquè són uns treballadors magnífics que paguen uns tributs molt grans al noble i per tant ell està vivint a costa d'ell. L'Església primer ha intentat campanyes d'evangelització perquè siguin bons cristians i els moros en qüestió van per una orella al centre i per l'altra al sis. Bé, total, cada volta les pressions sobre el rei són més grans. Felip I, Felip el de l'Escorial, durant tot el seu regnat va anem a intentar una altra vegada, anem a fer un procés d'evangelització tal, però el seu fill, ell mor pràcticament en 1600 redó, el seu fill, Felip II, per tant, Felip III de Castella, és una persona molt fluixa, molt abandonada, deixar el seu pare d'estos, el típic intervenir en tot i enviar un paperet a veure si un tros de la muralla de tal poble s'ha de trencar. El fill és un d'aquells, a mi que me les donen totes i tal, i té el que se diu en castellà un valido, és a dir, la persona que pràcticament, una mena de primer ministre, que en la pràctica és el que mana, i el rei li firma tots els papers que li fiquen. I aquest valido, que és el duque de Lerma, a banda de ser, Lerma és un títol de la part de Burgos, però resulta, en aquesta política que us havia dit, entroncar matrimonialment, resulta que ell és també el marquès de Dénia, el principal propietari de tota aquesta zona. Per tant, ell coneix el problema morisc perfectament, perquè els seus dominis estan plens de moriscos. I inventa una cosa, reuneix els nobles i es diu, mireu el que farem, les terres dels moriscos, a ells els enviarem per a vosaltres. Així no hi ha poca broma, si mos quedem les terres podrem fer en elles el que volíem, ja no ens pagaran només un 10 o un 20% de la collita, tindrem tot per a nosaltres. El poble, quan ho sap, diu, meravellós, sensacional. I, per tant, en una part important del País Valencià, pràcticament menys el Maestrat i d'això. En el sud del Principat, que per la part de l'Ebre sobretot hi havia bastants moriscos, bastant a Aragó, sobretot en la part de Teruel. En Mallorca no, perquè en Mallorca, quan havia arribat Jaume I, els musulmans se'ls havien carregat, els havien fet esclaus, és a dir, no n'hi havia pràcticament musulmans en Mallorca com no fos un esclau. Els expulsaran. I el genocidi, que hem de dir les coses pel seu nom, és a dir, si avui en dia, si hagués passat en el segle XX, per exemple, estaria en el titular diu genocidis, el de Bòsnia, el dels armenis, el de jueus i l'animalada que van fer els catalans en els seus moriscos. A veure, no n'hi ha Espanya que valgui. Vull dir, cada persona ha d'assumir, diguem, les seues responsabilitats col·lectives. No se val a dir, els espanyols van en el clam unànim dels nostres avantpassats, que van aplaudir i van fer tedeus i van fer actes en les esglésies donant gràcies a Déu per el que s'havia fet, aproximadament una tercera part de la població del Regne de València, homes, dones, xiquets, abuelos, se calcula que podien ser prop de 200.000 persones, durant un any sencer els van estar agarrant, portant-los als ports, per exemple a Vinaròs, a Moncofa, al Grau de València, a Gandia, a Dénia. Durant un any els vaixells anaven i tornaven al nord d'Àfrica i els amullaven allí i ja t'apanyaràs i a passar de tot. Des d'alguns musulmans que es van sublevar, disparar i eren uns deus, negant-se a d'allò i es van reprimir.
suprimir, evidentment, l'exèrcit, altres als quals es van enganyar, se sap de casos que es van tirar per la borda anant en el vaixell, altres que arribaven a Àfrica i els seus correligionaris musulmans el que feien era atacar-los, saquejar-los, etc. La majoria no, la majoria s'han establert allí. La cultura àrab, tant l'àrab com la bereber, tendeix molt a conservar la pròpia identitat. I encara podeu, sobretot en Tunis, per exemple, trobeu gent que té, no és exactament el nom, perquè el sistema musulmà és de fulano fill de Mengano, però gent que t'expliquen que són d'una família al Sabutí, al Valencià, no sé què tal. És a dir, gent descendent de moriscos valencians o del nord, o del sud del Principat. Ells en general se diuen andalusís, perquè recordeu que el nom d'Hispània en àrab era l'Àndalus, i per tant ells diuen que són andalusís. Una volta me contaven, faig un petit parèntesis, Miquel de Palsa era un senyor, un alacantí d'Oligevàs, nacionalista català sense problema. Bueno, una vegada va dir la broma, diu, la meva segona pàtria és Tunis, diu, la primera, ben bé no sé quina és, no sé si Euskadi, els Països Catalans, és la persona que va traduir l'Alcorà al llibre sagrat musulmà al català, una acció molt bona, van revisar la llengua d'aquest. Ell el català parlava però no el dominava tan bé, però clar, dominava molt bé l'àrab. Me contava que una volta en Tunis vaig veure un xicuelo fent autostop, diu, i parlant en ell, en àrab, diu, el xicuelo va dir, ¿vostè d'on és? Diu, jo de València. Diu, ai, jo soc un patriota seu, que jo també soc de València. Soc de València volia dir que aquest xic havia conservat el record que feia 300 anys la seva família havia marxat expulsada de València. L'expulsió dels moriscos, evidentment és un genocidi, però, això ho direm en la boca menuda, ens va arreglar la situació. Imagineu-vos el que seria en aquests moments el País Valencià, que és 40.000 problemes que tenim una tercera part de la població islàmica, parlaven ara la llengua que havien començat a parlar en el castellà i sobretot estaven habituadíssims a ser pràcticament els servidors dels nobles. No vull fer propaganda, però us compte que si no rebenten. Com a Jordi Gueró, que és un pseudònim que gasta per escriure, vaig escriure ja fa molts anys una novel·la que es diu Abans moros que catalans, i que se suposa, passant els anys 80 del segle XX, que és quan la vaig escriure, se suposa que una tercera part de la població valenciana, diguem, és descendent de musulmans, i l'acció comença quan el 8 d'octubre, és a dir, el dia abans del 9 d'octubre, un comando integrista musulmà li fica una bomba a l'estàtua de Jaume I del Parterre i la bomba. Perquè per ells era el signe de l'opressió, de la conquesta, de la dominació. Tanque aquest parèntesis propagandístic i dir-nos que, per tant, Joan Fuster, per exemple, en Nosaltres Valencians, explicava això, que va ser un genocidi, però va aclarir nacionalment el tema. Aquestes coses ja passen, i quan un genocidi s'ha fet en el segle XVII, doncs mira, pareixia que era més dissimuladet, que si ho fas en el segle XX. Però sapient que diu, sí, el rei que va firmar, no van a dir, el rei que va firmar era el rei d'Espanya, sí, i el rei legítim de València. I els que van aplaudir, insistís que van fer els tedeus i celebracions, i a la Mare de Déu la van treure un professor, i tot allò, eren els nostres avantpassats, que estaven contentíssims. Això tindrà més conseqüències, una conseqüència econòmica greu. Una part important de les terres se queden sense treballar durant uns anys. Una part de la riquesa, per poc que se'n dugueren, se'n va. Se n'havien endut ja més els jueus a expulsar-los abans. I ara, per tant, el regne de València queda una miqueta bastant tocat. Mallorca està a les últimes de saquejos pirates. Catalunya no acaba d'alçar el cap. Vull dir, un dels nostres moments de major decadència, probablement l'expulsió dels moriscos és 1609, de 1609 a 1620, probablement és el moment quan nacional, com en el segle XIV, la pesta negra i tal. Això són els dos moments de màxima decadència. Però, com el rei no ens mira molt, està dedicat a altres temes, i com que hem estat recuperant, és a dir, no li enviem molts diners, i aquests diners se van reinvertint en el país, poquet a poquet, com que els nobles busquen llauradors cristians, llauradors, diguem ja, valencians, per a establir-los en les terres que abans treballaven els musulmans,
I a poc l'agricultura se va recuperant. Com que en Catalunya comencen a ficar-se en marxa algunes petites indústries, estem parlant de no res, el continent, les illes la veritat és que quedaran molt tocades, però el continent comença cap als anys 1630, 1640, 1650, comença a treure econòmicament una mica al cap en un moment en què Castella ha esgotat els seus recursos. Castella ha saquejat les riqueses d'Amèrica, les ha dedicat a construir grans palaus i grans catedrals. Ells diuen, un poeta castellà, Quevedo, que diu que l'or nace en las Indias honrada, viene a morir a Castilla y es en Génova enterrado. És a dir, els diners se n'acabaven anant cap a banquers genovesos, cap a Holanda, cap a el que sigui. Els que han elaborat una teoria assassina, que a nosaltres mos arriba, en part, però a ells sobretot, que és que per a ser noble, per a ser hijo d'algo, després donar hidalgo, per a ser, no has de treballar manualment, que el treballar en unes mans deshonra, i quasi és de jueus o de monos. La enorme decadència que va produir, tenim expressions en l'època que diu antes roto que reventado. Eren els típics hidalgos pobres. Llegiu-vos perquè no falla, tota la novel·la picaresca espanyola és boníssima. El Buscón, la Celestina, el Buscón de Quevedo, tal. Són gent més pobres que les rates, pobres de solemnitat, però que no treballen, perquè si treballen deixen de ser nobles. No poden dedicar-se a fer de forner o a fer de sabater, perquè això és perdre la hidalguia. A nosaltres ens va arribar, però no tan fort com a Castella. El fet és que Castella cau, i cada volta la riquesa que produeix el rei en Castella cobra els impostos que li dona la gana, no té una posició de l'escort. Però cada volta Castella té menys riquesa. I en un moment determinat, el rei i els seus validos giren els ulls cap a nosaltres i diuen home, doncs estos que pareixien xicotets i poca cosa, ara comencen i ahí podríem treure'ls més. I després, l'altra cosa que ha fet Castella és que ha esgotat els homes, és a dir, els homes, barons joves, que els estan enviant a la guerra i li moren a punta pala, i necessiten mà d'obra militar. Entonces, com a valido del altre rei següent, del Felip III nostre, quart de Castella, puja un senyor molt intel·ligent que odiem, és a dir, un senyor que nosaltres nacionalment odiem a mort, però que hem de reconèixer que és un senyor demoniac intel·ligent, el conde duque d'Olivares. El conde duque d'Olivares és un gran noble en possessions enormes per Castella i Andalusia i inventa una cosa que se diu la Unió d'Armes. Què vol dir la Unió d'Armes? Les nostres constitucions, les nostres lleis, preveien només un exèrcit voluntari. Heu sentit ara últimament lo de Suïssa, que han fet el referèndum aquell si la gent podia continuar conservant les armes a casa? No sé si ho heu sentit. Bé, Suïssa conserva el nostre antic sistema, que abans era molt normal en Europa. Tots els barons lliures cristians tenien dret i deure de tindre l'arma en casa. I quan tocaven a l'arma, quan tocaven som atents, estem preparats, quan les campanes repicaven perquè hi havia un atac, tot home lliure baró havia d'agarrar la seva llança, després el seu trabuc o el que fos, i acudir a la plaça tal, i ficar-se a les ordres per anar a rebutjar l'atac dels pirates o el dels invasors que venien no sé què. Això que avui dia anomenaríem un exèrcit popular és el nostre sistema d'exèrcit. Si el rei volia un altre exèrcit, l'havia de pagar, havia de comprar mercenaris. Aquest exèrcit popular tenia una característica. Per a acudir a la guerra havia de ficar-se el rei al cap de l'exèrcit. No valia que designar un general. El rei havia d'anar al front de les tropes. I les tropes només actuaven a la ratlla del rei. Era un exèrcit defensiu. O sigui, no servia, no podíem reunir un exèrcit de Perpinyà per a defensar-nos de l'atac francès. Però no podíem entrar a atacar França. I l'exèrcit, quan arribava a la frontera, deia, senyor rei, hasta si arriba la nostra obligació, me'n vaig a casa que de llaura. Estem parlant d'un exèrcit defensiu i en l'interior del territori. I Olivares diu, però aquesta gent, aquesta mà d'obra militar que tenen aquesta gent, jo la podria gastar per a lluitar contra França i contra qui sigui que està en guerra.
i me reforçarien. I sobretot, aquesta gent tenen dinerets. Vaig a que les seues corts me paguen subsidis molt més grans per a la guerra. I clar, què fa diabòlicament? Entra en una guerra en França que té frontera amb nosaltres. Entonces, clar, quan França ataca la Catalunya Nord hem de mobilitzar tropes i sobretot pagar diners. Però en aquest moment mos inunda tot el territori del Principat de soldats castellans, de tercios, que van a ajudar-nos contra França. Quan va caure, estic avançant els fets, quan va haver la sublevació a Barcelona van caure en paper dels revoltats uns documents secrets, unes cartes d'Olivares al virrei. I Olivares explicava el projecte de Monier. Els soldats de l'època, coneixeu la paraula castellana, soldadesca, no volen dir una gent, que quan entraven, bueno, té igual que foren amics i enemics. Oye, assassinats, saquejos, violacions, de tot. És a dir, quan s'animava un exèrcit per més que fos amic a un poble, el millor que podies fer era fugir i anar-te'n a les muntanyes. Què volien? Provocar una revolta catalana y en esa excusa, pero digo literalmente, y con esa excusa introducir un ejército que la someta y la reduzca a nuevas leyes. És a dir, el que 50, 60, 70 anys després farà Felip de Borbó ja estava en el cap d'Olivares i del projecte olivarista, perquè el memorial diu, i és terrible, és la primera manifestació d'espanyolisme cru i dur. Digo, senyor, que el principal, no sé com dir, la principal ocupació, la principal que vos heu de dedicar és a ser rei d'Espanya. Quiero decir, rei d'Espanya, no de Castilla, Aragón, Valencia, Conde de Barcelona. Ell està pensant ja en una unificació, no per ninguna ideologia espanyolista, a ell això li dona igual, perquè Castella és el lloc on el rei mana més, i si aconseguir reduir-nos, com dirà després Felip de Borbó, a les lleis de Castilla, evidentment el seu domini, la seva explotació del territori serà molt més gran. Entren els tercios, fan maleses de tots els colors, vos remitís a la lletra dels senadors històrica, que va contant allò, el vi que no era blanc, no, el pa que no era blanc, dient que era massa negre, i el llançaven als cavalls només per escarnir la terra. Va contant totes les malvestats que fan. Està tocant els collons a la gent honrada, per dir-ho d'alguna manera, fins que aconsegueix que rebenten, que és el que d'alguna manera està buscant. El que no imaginava és que li seria el tir per la culata, i és que la revolta triomfaria. La revolta no s'extendrà fora del Principat. València està repoblant les terres dels moriscos i encara recuperant-se d'allò. Mallorca, ja us dic, en aquest moment pinta molt bo, és una zona atacada per pirates i està normal. I Aragó ha quedat sotmès 50 anys abans per Felip I aquell, allò que ataquen Saragossa i se carreguen al justícia. Per tant, el Principat quedarà sol en la revolta. És la revolta dels segadors, entre gent disfressada de segadors en Barcelona, obrin les presons, acaben els presos polítics, es van matant castellans pel carrer, maten al virrei. Maten al virrei és com matar al rei. De fet, la lletra dels segadors històrics, el Rafa Subirats la canta, en aquest moment li fica, la toca bombos d'estos, i en aquest moment fa i mataren al virrei. Oye, és el moment clau, és el moment en què trenquem, és a dir, el moment en què no únicament diem, o diuen, ara parlarem del problema, que Felip III no és el legítim comte de Barcelona, és que inclús simbòlicament el mati en la persona del virrei. Tornem a tindre un conflicte del tipus que han vist en el segle XV. La destitució de Felip III és vàlida, el declaren destituït les Corts i la Generalitat de Catalunya, però no les d'Aragó i València. I la llei que diu que el rei d'Aragó, València i comte de Barcelona ha de ser obligatòriament la mateixa persona? Qui és el legítim rei quan les Corts catalanes decidissin que Felip d'Habsburg ha deixat de ser-ho? Pau Claris és el president de la Generalitat, tenia 3 membres, un pels nobles, uns pels eclesiàstics i un per les ciutats. I sempre la presidència, és una cultura molt religiosa, la presidència l'ha de sempre el representant del braç eclesiàstic. Pau Claris era un canonge de la Seu d'Urgell
i era el president de la Generalitat. Sabeu que ara, quan s'ha volgut reivindicar el tema de la Generalitat històrica, cosa que en el País Valencià ni el PSOE ni el PP han fet en la vida, s'han fet números, i l'altre dia dient d'Artur Mas, quin número és? El 290 del president de la Generalitat, perquè s'entronca en la legitimitat, diguem-ne, des de la mitjana. Pau Claris, primer cavila una solució. Doncs no tenim res. És a dir, serem com Gènova, com Venècia, que són repúbliques. I proclamen la República Catalana. Però clar, la República Catalana, fresqueta, de dies, se troba un enorme exèrcit castellà, tal com l'havia previst Olivares, que entra des del sud, pren Tortosa, avança a Tarragona, i s'arriba a Barcelona, i està ja arribant a Montjuïc. I Pau Claris s'inventant un exèrcit on no n'hi ha. I Pau Claris, en greu dolor del seu cor, perquè sap que no té pots fiar, fa la solució contrària que havia fet en el seu dia Ferran el Catòlic, quan s'havia aliat en castellà contra els francesos. Si mos ataquen els castellans, hem de buscar l'ajuda dels francesos. I el remei va ser prou pitjor que la malaltia i l'estem patint en la nostra carn nacional fins al dia d'avui. Els francesos diuen sí, però una condició. Recuperem aquella història, vos en recordeu que els emperadors francs, dels que ressentixen els reis de França, eren els legítims senyors de la marca hispànica? Reconegueu al rei de França com a comte de Barcelona. I Lluís XIII de França és proclamat com a Lluís I comte de Barcelona. És legítim el nomenament? En un sentit no, perquè no és elegit per les Corts d'Aragó i València. Però bé, és el rei pràctic, diguem, no, comte pràctic de Barcelona. I aleshores les tropes franceses entren, ens ajuden, en Montjuïc derrotem els castellans, pràcticament tot el Principat queda alliberat, fins i tot per al nord del País Valencià hi ha incursions, en la zona entre Sant Mateu, Vilanós i Mataró, inclús s'intenta avançar un poc, crec que arriben a prendre Fraga, s'entren a alguns llocs de la Franja, i la guerra, complicada en una guerra europea, que està lluitant el rei Felip, el rei Felip Habsburg, per no dir Espanya, per no dir el rei Felip, està lluitant contra el rei Lluís XIII de França, i això durant el context d'aquesta guerra europea, que durarà 15 anys, que assolarà tot el territori i que li demostrarà a la gent de Catalunya que no és veritat que el pitjor que pot passar és que arribi un exèrcit castellà. Perquè resulta que hi ha alguna cosa encara pitjor, que és que arribi un exèrcit francès. Els francesos, teòricament aliats, corren a sang i foc del Principat, els castellans el corren, allò és la destrucció total i absoluta. Evidentment, com ja havia fet Joan sense fer en el seu moment, els partidaris de Felip d'Habsburg creen una generalitat alternativa. És a dir, diuen que ells és la legítima generalitat i l'altra uns venuts als francesos. En canvi, els partidaris de Lluís I de Barcelona, del rei de França, creuen que l'altre és una de les castellans. És un enfrontament pràcticament en alguns moments bastant de guerra civil en dos generalitats, per tant, dos governs enfrontats. La guerra s'anirà acabant perquè Felip III, Felip d'Habsburg, en un moment determinat pensa que la política, perquè tot això a Felip se li sobreva a Portugal, que també formava part de la corona, Portugal se fa independent, només tenien un exèrcit per enviar i l'han enviat contra nosaltres. I per això, en Lisboa hi ha un monolit enorme que diu 1640. I jo un dia estava parlant amb un amic portuguès, dic, sereu cabrons, dic, només tenien un exèrcit, me'l van enviar a vosaltres i vosaltres us vau fer lliures. I aquell se'n reia i me deia, ja, ara ells eren aquí la plaça dos restauradores, dels que van recuperar la llibertat nacional i tal, episodis que tenen a gala. Vale, amics, perquè sempre hem sigut molt amics, els portuguesos, vale, amics, però a vosaltres us van deixar lliures a canvi. Evidentment, cada poble, la seva obligació és alliberar-se ell i després ja ajudarà qui puga. Vos dia que Felip III, veu que la política d'Olivares l'ha dut al desastre. Acomiada Olivares i busca, ja és major, té un fill bon, Joan d'Àustria, Àustria és el nom que rep la dinastia, Joan d'Àustria que no pot regnar, Joan és un fill bon, però sí que és un general prestigiós i tal. I Joan d'Àustria ha entès millor el tema. Aleshores comença a negociar amb els catalans.
va més o menys diu restablirem les llibertats tal qual, és a dir, reconegueu a Felip, pare, diguem-ne, com a comte legítim de Barcelona i no tocarem les llibertats catalanes. I efectivament l'exèrcit castellà, en molts partidaris ja catalans, l'exèrcit antifrancès va avançant per al Principat, recuperar Barcelona, fins i tot avancen cap al nord, i efectivament complixen bastant, no dirà el 100%, però el 90% complixen el respecte a les lleis i tal, no són suprimits els furs, la Generalitat puja la partidària de Felip, però mantenen tots els drets. Excepte que l'altra Generalitat i els partidaris del rei de França van retirant-se cap a dalt, i en un moment determinat la Generalitat de Lluís I s'establirà en Perpinyà, que és la part que encara no han ocupat els castellans i els catalans aliats amb els castellans. I en aquest moment els monarques Felip d'Àustria i Lluís XIII de França negocien entre ells, se reuneixen en un punt que separa actualment la frontera de les dues parts d'Euskadi, el que diuen la illa d'Esfaisant, i aquí negocien peces, doncs jo te canvio tal per tal, i tu tens la ciutat de Bèlgica, jo tinc aquella, tal. Diguem que França és qui està guanyant la guerra, per tant, els castellans han d'acceptar les condicions que es marca França, i una de les condicions és, i això que ja ho tinc, doncs per mi. Entonces, Lluís I, comte de Barcelona, reconvertit en Lluís XIII de França, aconsegueix que Felip III IV d'Àustria li cedisca els comtats del Rosselló i la Cerdanya. Exactament mitja Cerdanya, la negociació és complicada, Puigcerdà queda al costat català lliure, es dirà així, l'altra part de la Cerdanya queda a l'altre costat i sobretot Perpinyà. Però bueno, en teoria, el Rosselló i la Cerdanya són ara de Lluís I de Barcelona, en teoria. Fins que Lluís I de Barcelona es trau la careta, mostra baix d'ell a Lluís XIII de França i després, sobretot, el seu fill Lluís XIV de França. S'ha acabat la broma, queden abolits totes les lleis catalanes i allò se considera un territori francès, on comencen a introduir el francès com a llengua d'ús normal i on la catalanitat oficial van tallant tots els lligams que poden. Per exemple, l'eclesiàstic, la diòcesi, que és la d'Elna, Perpinyà, se desvia cap a Narbona, en comptes de dependre de Tarragona, se va girant tot, la gent que té propietats als dos costats, molta gent tenia propietats, imagineu-vos, i cosins, no sé què, se va procurant cada volta més separar la Catalunya Nord de la resta de Catalunya, tot i que serà un procés molt llarg i que realment prendrà força de veritat durant la Revolució Francesa a finals del XIX, per tant, molt posterior. Però retinguem el detall perquè és importantíssim per amb el que serà, suposa ja, el dissabte. I és que els francesos han demostrat el que se pot esperar d'ells, cap respecte cap a les llibertats catalanes. Per tant, la gent allò d'alerta i l'antifrancisme a tots els països catalans serà enorme, perquè s'afegirà a fets com que les tropes franceses, les guerres continuen després d'eixa pau dels Pirineus. En una guerra posterior els francesos baixaran per Figueres, Girona, arribaran a atacar Barcelona i ocupar-la, la flota francesa bombardejarà Alacant, és a dir, a tots els països catalans, a finals del segle XVII, se crea un malestar antifrancès total. I l'última, en això acabem, ens quedem a les portes de la Guerra de Successió. L'última és que, malgrat les destruccions, que porta la Guerra dels Segadors, malgrat tot, el continent vos recalca aquesta idea. És a dir, per a moltes coses que direm des d'ara, avançat del segle XIX o fins i tot el segle XX, anem a parlar del continent perquè les illes es queden molt endarrerides, en una agricultura bastant més de subsistència, en mans dels nobles descendents de l'època de Jaume I. Les illes queden, fixeu-vos, que la nostra paraula aïllat vol dir convertit en una illa. Quan tu te quedes aïllat, te quedes com si fos una illa. Però les illes queden molt aïllades. Tenen connexions en Barcelona, Eivissa té molta connexió amb Dénia, però
van a la seva, en el sentit, van millor que van, no van. És a dir, no canvien. Són una societat molt estàtica, molt conservadora, molt religiosa, on qui manen són els capellans i els grans convents i tot allò, i una noblesa, si recordeu els grans palaus de Palma, una noblesa que viu de rentes, que viu de lo que produeix el camp i poca cosa més. En canvi, el continent, per tant, quan mira el continent, i ara ja no hem de pensar per a algunes coses, en la Catalunya Nord esgallada, el Principat i el País Valencià, aquest procés de recuperació econòmica l'estan seguint. No n'hi ha mai un moment esplendorós que digues, mare, ara no, però cada any és una miqueta millor que l'altre. Cada any el camp funciona millor, produeix més productes i sobretot, i és l'altra clau, junt no dir als francesos, que retindrem per a la setmana següent, cada volta més Holanda i Anglaterra, esta és l'època quan us situeu de les pel·lícules de pirates, aquelles pel·lícules que veiem, aquells enormes vaixells de vela que van cap a Amèrica o van per al Pacífic i tal. Què és el que du tot pirata que s'apreci? El barriler de rom. Què és això? Tot tipus d'aiguardents, trets a partir del vi, que no són perquè siguin borratxos, que també ho són, sinó perquè són necessaris per a navegar, perquè resulta que has de navegar mesos i no vas dur fruita fresca, se podreix tota, i necessiten tota una sèrie de vitamines, l'escorbut, si sona alguns, que cauen les dents i tot, i te sangren i no sé què, per falta de fruita fresca. Hi ha dues coses que poden frenar molt això. Determinats aiguardents, derivats del vi, i un altre derivat del vi, la pansa, fruita seca, que conserva totes les propietats però no es fa molt bé. I quina part de la mar Mediterrània té una enorme producció de vinya que se pot destinar per a fer tot tipus d'aiguardents i panses? La costa dels països catalans. Aleshores, els comerciants anglesos i holandesos, que ells no volen prohibir, evidentment, ni en Holanda ni en Anglaterra, tu pots plantar vinya, evidentment, per el clima, cada volta s'acostumen més a vindre a les nostres costes i negociant intermediaris autòctons compren gran producció d'aiguardent, gran producció de pansa. Això, a llocs com Reus, a llocs com la Marina, produirà una riquesa que no ens podem imaginar, però relativa. En una època en què tothom és pobre. Són pobres els nobles, no sé, en paràmetres actuals. Això ficarà en marxa una dinàmica. La gent ja no plantarà per a menjar. La gent plantarà per a vendre. Evidentment, tu no pots, la teua gran producció de raïm, no te la vas a menjar tota. Només per menjar la família. En els diners que te pagaran per el vi, l'aiguardent, la pansa, el que sigui, tu ja compraràs menjar per a la teva família i te sobrarà per pagar-li al noble, inclús per fer-te riquet i anar comprant més terres. Apareixerà una capa de camperols rics. Que la clau del seu èxit, comerciants de les ciutats, la clau del seu èxit és la bona relació en Holanda i Anglaterra i l'odi a França que va bombardejant-nos i apoderant-se de terra. I en això deixem ja a punt, sobretot en el País Valencià, què ha passat en les terres que vivien els moriscos fa uns 60, 70, 80 anys, que s'han instal·lat pobladors cristians que els nobles han portat de tot arreu? I què volen els nobles? Que els continuen pagant els mateixos impostos que pagaven els moros. I els cristians diuen, ni parlar-ne, segons les lleis de Jaume I, els cristians només podeu demanar l'altre. I van, per dir-ho així, als tribunals. Van, els tribunals, el virrei, formen els propis nobles. Els nobles es diuen, sí home, ara em convencerà. I quan per via legal els camperols no poden aconseguir restablir els seus drets, se subleven. I ve la segona Germania. Estem parlant ara de finalíssim 1695-96, estem acabant el segle XVII, que és el que pretenem. Se revoltaran i, evidentment, un exèrcit de camperols no pot fer front a les tropes del virrei, a les tropes que mobilitzen els nobles des d'algunes ciutats i tal. I en Sala de Núñez, que és un lloc que està a prop de Muro, per la part del comtat i tal, l'exèrcit camperol serà fet net. Allò que diríem, vençuts, però no definitivament. La gent se'n torna a les seues cases, continua pagant als nobles i rondinant que això és injust. I que ens estan tratant com a mouros, com a maulos, com
el que acabarà donant segurament la paraula Mauri. Per tant, ahir ho deixem, en un malestar enorme contra els francesos, en una necessitat imperiosa de bones relacions comercials en Anglaterra i Holanda i en una mar de fons enorme, sobretot al País Valencià, contra els nobles que els traten com a morts. I en aquestes circumstàncies, el rei que regnava, Carles II, una piltrafa humana, és el que li diuen en espanyol el hechizado, va tindre dos dones, no sé que ha tingut 40 anys, impotent, l'havien destetat als 3 anys i pico, havia començat a caminar als 5. En el fruit de matrimonis, son pare i sa mare eren tio i neboda. Els seus avis eren, en els dos sentits, cosins germans casats entre ells. És a dir, la casa d'Àustria es casaven entre ells la branca hispànica i la branca alemanya. S'anaven casant i van constant. Si algú sabeu alguna de medicina i de lleis de Mendel i tot allò, sabreu que el resultat final va ser l'hechizat, que evidentment se va morir sense fills de cap de les maneres. I en aquest moment n'hi ha dos pretendents al tron, i per una cosa que veurem el dia següent, trien ni més ni menys que el net del rei de França, l'enemic d'Anglaterra i Holanda. I ahir vindrà el Verder que deixem preparat, és a dir, deixem la metxa de la guerra de successió a punt d'esclatar.